sigui escoltant una rondalla o una cançó que qualcú ens diu en la infantesa, sigui llegint nosaltres, silenciosament, ja de joves i d'adults, un relat o un poema. La literatura ens explica històries, ens commou, ens aporta valors i enriqueix la nostra capacitat comunicativa. Amb l'objectiu ambiciós de promoure la creació de textos literaris en llengua catalana destinats a la lectura d'infants i joves, l'any 1981 nasqué a Pollença el Premi de Narrativa Infantil i Juvenil Guillem Cifra de Colonya, fermament lligat a l'esperit i valors del personatge que li dóna nom i de la fundació que els convoca. Era, en aquell context, una necessitat educativa i cultural. El Premi Guillem Cifra de Colonya de Narrativa Infantil i Juvenil comença amb una iniciativa que surt de fora de Colonya. Estem parlant de l'any 81, estem en 2021, i fou un grup d'amics i companys que estaven treballant en la secció de cultura del Club Pollença, que varen tenir la idea de tirar endavant un premi de narrativa infantil i juvenil. No? Això va ser una idea, nosaltres ho vàrem parlar amb el president d'aquell moment del Club Pollença, que era Martí Vicenç, conegut per Martí Bonjesús, i ens va dir que sí, però que considerava que per poder dur a terme aquest premi necessitaven un finançament. I aleshores vàrem parlar, evidentment, ens va dir que parlàssim amb la Caixa de Colonya per tal d'intentar veure si volien dur a terme aquest finançament. Colonya escolta, entén que està dins el que és un objectiu social, com era la normalització en aquell moment de la llengua catalana, i el que fa és s'implica en aquesta iniciativa. I aquí va començar una aventura que va ser d'entrada una col·laboració amb Pollença-Colonya, fins que després, a poc va ser només Caixa de Colonya, o la Fundació Guillem Cifra de Colonya, que des del principi va veure que això era una idea interessant per moltes raons. Una, perquè a les Illes Balears no hi havia cap premi d'aquestes característiques, i això era important. En segon lloc, perquè dur a terme un impuls a la literatura infantil i juvenil també era important, un moments en què començava a les Illes Balears tot el procés de normalització lingüística a nivell escolar, i per tant tenir obres que anessin en aquesta direcció era important. I tercer, perquè pensàvem que era bo intentar captar nous escriptors, gent jove i gent que no havia escrit d'aquest tipus, o que havia escrit i no s'atrevia a anar en aquest certamen, perquè potser no volia anar al Principat de Catalunya o no podia valencià, i aquí va ser el primer d'aquestes característiques, i això va ser el que va dur endavant aquesta aventura. Jo crec que per a Colonya, evidentment, significa una manera de materialitzar amb una bona iniciativa la seva obra social. Guillem Cifra de Colonya, pedagog i filantrop, nasqué a Pollença l'any 1852. Arrel dels seus estudis a Madrid, on es traslladà l'any 1869, i sobretot del contacte amb intel·lectuals de relleu, conegué els representants espanyols del creusisme, dels quals va rebre una decisiva influència. El creusisme era un moviment filosòfic que fonamentava l'educació de l'ésser humà en els pilars de la ciència i de la virtut moral. De la mà d'aquest moviment, Guillem Cifra assistí de primera mà a la creació de la institució lliure d'ensenyança, de la qual n'arribà a ser professor. L'any 1878 tornà a Mallorca amb la intenció d'aplicar el model educatiu interioritzat a la capital i crear a Pollença la institució d'ensenyança a imatge de la Institució Lliure d'Ensenyança de Madrid. La intenció de don Guillem, però, era singular. No pensar tant en un servei a la burgesia, com era habitual aleshores, sinó a les persones sense mitjans per accedir a l'educació. Així, el seu objectiu essencial era oferir a tothom una educació moderna i laica, que alliberàs la classe treballadora del caciquisme i de l'explotació que patia a conseqüència de l'abandó social i de l'analfabetisme. Guillem Cifra sabia que, a més d'educació, les persones necessiten també autonomia econòmica. Per això, l'any 1880, creà la Caixa d'Estalvis Colonya, al servei de l'agricultor, al servei del poble. A través del foment de l'estalvi i dels crèdits proporcionats per la nova entitat bancària, tal vegada molts jornalers
podrien reunir recursos que els permetessin esdevenir propietaris de la terra que conreaven, sense haver de sotmetre's als usurers. Guillem Cifra de Colonya, doncs, imaginar i posar en marxa un sistema alhora educatiu i d'alliberament. Creia en la bondat de l'home. Amb el seu tarannà i la seva obra social, Guillem Cifra congregà multitud de deixebles i millorà la vida de moltes persones. Després de tot el treball realitzat per Martí Marc amb l'objectiu de fundar el premi i publicar les bases de la primera edició l'any 1981, la convocatòria no resultà com s'esperava. El primer any va ser un any una mica, jo diria, de tanteig. El primer any va quedar desert, per tant no hi va haver premi. A més, no sabíem exactament per on havíem d'anar i l'impacte que no vam veure després, que va sortir un escriptor que va ser el primer que va guanyar el premi, que és en Miquel Reó, que d'acord a més de les persones que a més de guanyador ha estat durant molt d'anys i és durant molts anys un dels membres permanents del jurat del premi, ha demostrat que la selecció de les obres guanyadores, que n'hi ha moltes, ha estat exitosa, l'impacte en un món infantil i juvenil ha estat important. L'any 1982, però, la segona edició del premi tingué un guanyador, el jove escriptor Miquel Rayó, amb l'obra El raïm del sol i de la lluna. Curiosament, el primer llibre de ficció que jo vaig publicar va ser el llibre que havia obtingut el Premi Guillem Cifra de Colonya. Això va ser l'any 1900, l'edició va ser el 83, per tant el premi devia ser 1982, i jo era un autor novell, jo començava. Només havia publicat una altra obra que no tenia res a veure en ficció i vaig tenir la sort d'obtenir aquest premi, que és veritat, jo crec que em va servir d'empenta per tractar sobretot els temes que a mi m'interessaven en aquella època, que era la cultura popular i tradicional, les rondalles mallorquines, modernitzar-les, i llavors el tema de la naturalesa. I jo crec que això va interessar en el jurat. Probablement perquè també en Guillem Cifra de Colonya, el personatge que dona nom en el premi i a l'entitat que suporta aquest premi, era una persona sensible a la naturalesa, amant de les excursions i sobretot de la didàctica de la naturalesa en els nins, en els infants. I probablement aquest llibre meu connectava amb aquesta línia de don Guillem Cifra de Colonya, probablement. Les primeres convocatòries eren amb menys resposta i la majoria d'autors que s'hi presentaven eren mallorquins o menorquins, autors de les illes. Llavors, quan es va anar fent més conegut i de més prestigi, evidentment es va anar obrint escriptors catalans, escriptors del País Valencià, i avui en dia, clar, té èxit, és un premi reconegut, que s'ha fet un lloc, que té una credibilitat i una garantia. El Premi de Narrativa Infantil i Juvenil Guillem Cifra de Colonya s'ha convertit en una carta de presentació de l'obra social i cultural de Colonya, Caixa d'Estalvis de Pollença i de la Fundació Guillem Cifra de Colonya. No se dona qualsevol premi a qualsevol persona, a qualsevol obra, sinó que ha de reunir un requisit mínim de temes i literaris i, per tant, això ha estat que dona un prestigi perquè també s'ha demostrat que un jurat que realment gestionaven, i donaven aquest premi, eren jurats competents en temes de literatura infantil i juvenil, que sabien de què parlaven. Què cerca el jurat d'un premi literari com és el cas de Guillem Cifra de Colonya? Jo diria que ha de contenir una sèrie de valors. No ha de ser banal, no ha d'estimular accions negatives o violentes o agressives o menyspreus o intoleràncies, sinó tot el contrari. Ha d'aportar valors positius en el lector. Si pot ser que estigui relacionat amb circumstàncies actuals, fantàstic, però si són narracions fantasioses que a través de lo inventat per l'autor o per l'autora tu pots extrapolar accions positives o valors positius en la situació que viu el lector, fantàstic, que sigui original. El Premi Guillem Cifra de Colonya va més enllà de la decisió del jurat.
El Premi Colònia realment està viu tot l'any, perquè és al llarg de tot l'any que fem activitats o actes en relació amb el premi. Llavors tenim la possibilitat meravellosa per als infants també, que és trobar-se amb l'escriptor o escriptora que ha guanyat el Premi Colònia, i que és una manera d'acostar la literatura infantil i juvenil en els al·lots i a més, fer-ho a través de la coneixença de l'autor o autora de l'obra premiada. I és tot un aprenentatge, la veritat, és un espectacle que val molt la pena, i crec que enriqueix també molt els autors, perquè saben com el seu lector està assimilant el llibre. Jo crec que és un enriquiment personal i professional per un escriptor saber com el teu públic està entenent la teva obra. Un gran atractiu pels escriptors que es presenten al premi és la certesa que, si el guanyen, la seva obra serà publicada i distribuïda. El premi és una aportació econòmica més la publicació d'un llibre que es fa possible l'editorial. Això s'encarrega a Barcanova actualment. Barcanova, amb seu a Barcelona, és l'editorial que des de fa uns anys s'encarrega d'aquesta feina. Als inicis i durant més de 30 anys, fou la Galera l'editorial compromesa amb la publicació de les obres premiades. Barcanova hi col·labora en part del jurat del Premi Guillem Xifra de Colònia i també amb la publicació de l'obra guanyadora. L'editorial també aporta la seva visió relacionada amb la pròpia edició del llibre, amb el procés de creació, amb el procés final, quan li dones forma d'un llibre, quan el portes amb un punt de venda perquè pugui arribar als lectors i a les lectores, i per tant sí que és un treball d'equip. En primer lloc, en la Galera i després en Barcanova, s'ha demostrat que són dues editorials potents, que tenen una bona màrqueting, una bona comercialització, un bon producte de disseny però de contingut. Jo crec que són obres que dinamitzen, impulsen, animen les col·leccions i la vida de la literatura infantil i que creen lectors, de qualque manera. La literatura infantil i juvenil és una literatura d'emocions. Després de 40 anys d'història, el Premi de Narrativa Infantil i Juvenil Guillem Xifra de Colònia s'ha convertit en un referent de la literatura infantil i juvenil en llengua catalana i compta amb un total de 37 llibres premiats, la publicació dels quals ha permès a infants, joves i adults gaudir de la més bella i plaent literatura. El Premi Guillem Xifra de Colònia compleix 40 anys. Això són molts d'anys per un premi dins una literatura petita com la literatura catalana. Jo crec que darrere els premis, com darrere tots els projectes, hi ha persones. Hi ha gent engrescada en aquella idea, que no se cansa, que és perseverant i que aconsegueix dur a terme. Jo no puc valorar 40 anys perquè no tinc tanta memòria dels fets, no? Però sí que conec les persones que engegaren aquesta iniciativa. Jo crec que han d'estar satisfets, però aquesta satisfacció no ha de ser autocomplaença, aquesta satisfacció la que ens ha de servir per estímul, per continuar i anar més endavant. Jo crec que el premi sí que té una transcendència social. Moltes persones al llarg de la seva vida escolar se van trobar amb el Premi de Narrativa Infantil i Juvenil. I és una obra que l'han fet assequible a la gent, i en la mesura que sigui assequible a la gent, estigui present a les nostres biblioteques, estigui present a les nostres escoles, tingui molt de lectors, aquest realment és un dels objectius que cerca el premi. Jo crec que ha estat un acte de coherència en els principis del fundador de Guillem Xifra de Colònia, que va dir que l'educació és la clau per la transformació social, i un element d'educació és la cultura, i per tant la cultura dedicat a infants i joves és la clau per fer bons lectors, lectors crítics i lectors amb capacitat d'entendre i de saber analitzar el món en què vivien. Crec que si realment m'haguessin dit que 40 anys després estaríem aquí, m'hagués dit, bueno, això és l'utopia, i com va dir algun escriptor, l'utopia ens ajuda a caminar, no? I per tant nosaltres teníem clar el que volíem, però no podíem imaginar. Per tant, jo, ara vist en perspectiva, crec que jo, si m'ho haguessin dit, hauria dit, ojalà arribàssim a això, no? Érem molt ingenus, érem molt joves,
però sí que pensàvem que això no era una cosa d'un dia, que tenia que ser. I jo, vist ara en perspectiva, no sé més que emocionar-me quan veig tot aquest resultat.